Basket Beat és una associació en la que, a través dels tallers que fem setmanalment a instituts, escoles, presons, es tracta que les persones aprenguin coses que puguin ser importants per la seva vida, que els ajudin a viure amb més llibertat. I això ho fem sempre a través de fer música en grup i amb pilotes de bàsquet. Després de molt temps fent aquesta feina per col·laborar a canviar el món, vam pensar que aquesta idea de fer una orquestra i un espectacle en el que ens trobem persones diverses seria interessant, perquè d'alguna manera quan anem nosaltres a la perifèria a fer aquest treball educatiu és una trobada on nosaltres tenim un rol dels professors i els altres tenen un rol d'alumnes. D'alguna manera l'orquestra i aquest espectacle el que trenca és aquests rols, aquests patrons que tenim determinats, i això és una oportunitat que no passa en molts espais. L'orquestra i aquest espectacle ens dona aquesta oportunitat. Un dels reptes més difícils ha estat el ser conscient de que molts dels joves que venen tenen vides no fàcils. Bueno, jo a vegades el que veia era una persona que no arribava a l'hora, una persona que no s'estudiava el que li tocava fer, fins que prenia consciència de que no, això no és un grup de gent que porta 20 anys en el món de l'espectacle, sinó gent que són igualment capaços però que tenen les seves peculiaritats i les seves raons per fer el que fan. Yo empecé más que sí por el ambiente. Era más el ambiente que el actuar en sí o lo que. Que formas parte de un grupo, que estás aquí y no te vas a sentir juzgada nunca por alguno de tus compañeros porque sientes que te quieren, tío. ¿Sabes ese sentimiento que es saber que te quieren? A mí me gusta mucho la danza y el teatro y aquí creo que hemos podido también fusionar cosas. Me gusta todo lo que me gusta, es decir, el básquet, la música, el poder bailar, trabajar con personas diferentes, conocer nuevas personas. L'espai que hi ha per poder fer tot el que tinc, per donar, cantar, saltar, ballar, fer pallasso. La creació col·lectiva era l'ànima del projecte, i estàvem emperrados, empenyats en que això fos realment de tots. El moment de crear alguna cosa col·lectivament amb gent tan diferent, amb criteris tan diferents i trajectòries tan diferents, fa que posar-se d'acord sigui complexa. Aquest espectacle és com una mena de resultat de molta paciència i molta comprensió. Jo diria que he descobert que hi ha altres maneres de fer un espectacle perquè mai saps quan vindrà o quan marxarà una persona. Hem tingut que fer una il·luminació sense cap persona a escena. Fins al dia de la preestrena no hem fet mai un passe tots junts. Doncs d'alguna manera crea un terreny molt imprevisible, no? I amb un factor de risc altíssim. L'altra peculiaritat de l'orquestra és que fan servir pilotes de bàsquet per fer música i aquesta música està embellecida, diguéssim, per diferents instruments i tot plegat fa un resultat sonor original i diferent. En aquest espectacle hi ha una part teatral, una part coreogràfica que s'ha treballat a part, diguéssim. Abans teníem un concert i ara tenim un espectacle en tots els sentits. L'orquestra ens dona l'oportunitat també de ser molt visibles com a projecte. D'alguna manera el que volem és canviar el món. Doncs això ens va bé, perquè ens truqui més gent. Per fer aquest espectacle ens vam centrar en una idea que es pot resumir amb un nosaltres abans com jo, que és una mica el leitmotiv i el lema de Basket Beat. Només teníem això, llavors ens vam tancar 10 dies a l'Estruc, a la fàbrica de creació de Sabadell, i allà vam començar a improvisar i a treure idees musicals, dramàtiques, a escriure, a compartir, sense tenir massa un guió. Simplement, totes les idees que sortien les anàvem apuntant i anàvem configurant escenes. Llavors el treball també impossible ha estat com buscar l'equilibri entre el que ells han creat i donar-li un valor, no? Mensaje yo creo que solo damos uno. No te lo voy a decir. Ven a ver el espectáculo. A mí me gustaría que viniera gente como nosotros y que viera que también pueden hacerlo, que se motiven a querer hacer cosas también. Y también gente diferente a nosotros, todo el mundo. Yo creo que lo que se lleva al público es algo que no van a ver en cualquier otro sitio. Y no se lo aporta ningún experto ni nada, se lo aporta este entorno que nace de lo urbano, va a aportarles cosas que no se lo esperan. Hasta el último día he estado dudando de si realmente esto merecía la pena, pero gracias a también la respuesta del público y a que todos veo que realmente nos estamos involucrando más, pues me motiva a seguir estando aquí. Actuar delante de un público y que ese público te dé esa energía y esa motivación
porque cuando actúas delante de gente que realmente aprecia lo que haces, es una experiencia inolvidable, es una motivación más para sí. Y que la energía que tenemos aquí, que es una energía brutal y súper guay, se traspasa al público, ¿sabes? Y eso creo que lo sienten, el buen rollismo que hay aquí, lo bien que nos lo estamos pasando y toda la energía súper potente que hay aquí, es como también para vosotros, y eso es también lo que se puede llevar el público. La pregunta que ens fan a Basketbeat és com hem d'explicar aquest espectacle. Hem d'explicar que a la companyia hi ha persones que han tingut a la seva vida menys oportunitats, o hem de deixar aquest discurs d'una vegada, deixar la condescendència i que la gent gaudeixi d'un espectacle que els hi arriba, que els emociona i que podem ser una companyia com totes les que hi ha avui a Catalunya professionals.